Continuem en la sessió i anem a corregir les divisions que tenim preparades així. El 3 entre 4 no me cap, aleshores cabria 0. Fico el 0, s'acaba la divisió. Esta també és un poc especial perquè ara restaré, em dona 0, ara he de baixar el 0. El 0 a què me cap en el 2? A 0. Ara puc baixar el 4 ja. El 4 és el que ja en cap.